Bon dia a tots. Primer de tot, gràcies per venir en aquesta convocatòria. Per nosaltres una convocatòria important, un anunci important, perquè presentam secció promocional que farem des del Consell de Mallorca a la World Travel Market, la Fira de Londres, prevista per la primera setmana de novembre, on sobretot volem, com deia, destacar o donar a conèixer la nostra acció que farem de promoció, sobretot destinat a la temporada tardor i vent, que és el que interessa en aquest cas a la Fira de Londres, i a més en el mercat més important, o en el mercat emissor més important que tenim a Sella Mallorca, que és el mercat britànic. Tot i que, com bé sabeu i tots és conegut, tenim ara una situació especial, no?, en aquests moments, a punt d'un acord del Brexit, que encara no coneixem bé, però que sí que condicionarà, o que en el moment de la fira ja hi haurà més novetats en relació amb aquest terme, i que és un tema que preocupa, que és important, i també es contesta, també està condicionat per la fallida de Thomas Cook i tot el que suposa en el mercat britànic, i per tant és important, no?, l'actuació promocional que poden fer la fira de Londres, però que també vull recordar que ja han fet, no?, ja han dissenyat, ja han anunciat, ja han planificat, han preparat, i ja estem engegant un pla de xoc de promoció turística on també fem una destinació a un impacte important en el mercat emissor britànic, no?, que destinem en total 1 milió d'euros de Consell de Mallorca per aquesta temporada, per aquesta propera temporada. Bueno, lo important de la Fira de Londres, o de la World Travel Market per nosaltres, és tenir una agenda important, en contactes amb agents i turoperadors, on volem explicar aquest pla de xoc, aquest pla promocional que canviem els termes de la promoció i sobretot arrel de lo que ha passat amb Thomas Cook, però sobretot també cara a canviar, de cara a vendre la marca de Mallorca amb uns termes distints, no?, que han d'anar canviant amb el temps i que ja n'hem explicat o que després si cas es consell explicarà una mica més, però sobretot també volem tenir una participació activa a lo que és la fira, on també en el nostre stand hi participaran municipis, que no pot ser d'altra manera. Palma, Alcúdia i Calvià també estaran dins l'estand de Mallorca i que també promocionaran els seus municipis dins la marca Mallorca. I sobretot el que volem destacar més, i el conseller ho explicarà en més detall, és un esdeveniment promocional amb un impacte important sobre la marca Mallorca, que el que pretén és donar a conèixer Mallorca des dels sentits, des de les emocions, conèixer, viure l'experiència de Mallorca des d'un altre punt de vista, que per la tardor i vent no només poden comptar amb sol i platja, evidentment és el nostre element bàsic, però en si vent no disposant d'aquell, però sí que Mallorca en la temporada de tardor i vent té molt de valors, molt d'elements, molt de productes molt interessants i que volen donar a conèixer en el mercat britànic, volen donar a conèixer, evidentment, en la nostra promoció turística a tots els mercats, però en aquest cas toca fer-ho en el mercat emissor britànic i tenim, bueno, idees noves, i hem innovat en aquest sentit i creiem que és important poder avançar d'aquesta manera. Bueno, tot això també s'emmarca dins el pla estratègic que fa el Consell o que està ja engegant el Consell de Mallorca amb la col·laboració público-privada, col·laboració amb el govern, col·laboració també amb el sector privat per dissenyar tota aquesta nova estratègia turística i començant, no? Crec que la primera visualització d'aquesta nova estratègia serà la World Travel Market, que com bé deia és la primera setmana de novembre. Per tant, jo passo la paraula al conseller que ens explicarà aquesta manera, aquesta secció promocional més destacada que farem a la World Travel Market, que se diu Fall for Mallorca i que ara el conseller ens explicarà amb més detall en què consisteix aquesta experiència. No? Hem d'anar a cercar un turisme d'experiències. Ahir estàvem amb una jornada de mercats emissors en la federació que havia organitzat la Federació de Mallorca i el que se diu, no? Comptant amb el sol i platja que tenim aquí, que podem gaudir molt bé d'ell i el podem explotar i vendre molt bé en mesos d'estiu, o també durant molt de mesos, no? Perquè la temporada s'allarga, no? El clima de Sella ho permet, però sí que també han de vendre una Mallorca amb moltes experiències que pot oferir i que això és el que forma part del nostre pla de promoció turística, el nostre pla estratègic i ara també, com bé deia, a la World Travel Market començarem amb aquest plantejament. Passa la paraula al conseller Andreu Serra. Gràcies a tots i a totes per venir. Com molt bé ha dit la presidenta, doncs venim a presentar la nostra aposta per tal de promocionar a Mallorca les fires, les grans fires generalistes, en aquest cas la World Travel Market. Aquesta acció que anem a presentar avui deriva del projecte inicial que el Consell ja tenia previst, que en lloc de comptar amb un stand propi,
i jo vàrem anunciar en el seu moment, treballar amb un estand conjunt en la resta d'illes, amb Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera siguin els protagonistes a un estand que està elaborant el govern, i nosaltres, la inversió que teníem prevista per aquest estand propi diferenciat de l'estand de Balears, aprofitar-lo per ser molt més efectius amb una acció concreta a l'epicentre de la ciutat on aquella setmana se xerrarà de turisme, que és, en aquest cas, Londres. Aquesta manera d'emmarcar-lo vol iniciar una senda que farem a la resta de fires generalistes, també ho farem a ITB i també ho farem a Fitur, que anirem presentant en el seu moment, amb accions diferenciades que treballin el tema de la desestacionalització i la diversificació per amb accions diferenciades en els centres de les ciutats quan s'està xerrant de turisme i tota la gent del món del turisme està en aquella ciutat. I, per tant, tenir un acte i una acció diferenciada en el centre de cada una de les ciutats. Què estem preparant a Londres? Concretament, el que tindrem serà un esdeveniment que se realitzarà al restaurant Hispània, que està ubicat al centre financer, a la City, que a més té un reconegut prestigi perquè té una gran afluència de clients i una gran reputació i a més té una estrella Michelin. És un restaurant molt conegut. Nosaltres volem utilitzar en aquestes accions diferenciades espais emblemàtics de la ciutat, no només espais com ara, per exemple, en aquest cas serà un restaurant, sinó també espais en el carrer o llocs de les diferents ciutats que siguin emblemàtics i que tinguin una concurrència de molta gent. En aquest cas, aquest és un restaurant i, a més, és molt conegut per la seva qualitat i servir els millors plats i productes espanyols. No està enfocat com un sopar, aquest esdeveniment que farem, sinó com un tast de sensacions, i que ara passaré a explicar-los amb més detalls. És un tast de, hi haurà un tast de productes locals, però podrem tocar, podrem ensumar, podrem visualitzar Mallorca a la tardor i a l'hivern. Aquest és el concepte que volem fer. L'objectiu de l'esdeveniment Fall for Mallorca es du a terme una acció promocional d'impacte en el cor dels mercats emissors més importants, d'un dels mercats emissors més importants de Mallorca, promocionar Mallorca com a marca turística de tardor i hivern i impactar directament en persones claus i també la ciutadania general. És a dir, serà un acte obert, no només per actors claus i agents claus, que sí que els convidarem específicament i després detallaré, sinó també pel públic en general. Volem presentar-ho amb un mode d'experiència. Quan els convidats entrin a l'espai, que està condicionat per recrear alguns dels aspectes més icònics de l'illa, podran sentir, podran olorar, podran tocar, podran veure, podran tastar Mallorca. Es crearan un total de 4 espais diferents en els quals els protagonistes seran, per una banda, la cultura artesana, amb una mostra d'alguns productes més tradicionals de la nostra cultura artesana, roba de llengos, cistells de llatre, ciurells, entre d'altres. Un altre espai que serà el vi i el menjar, la cuina, amb un tast de productes locals, vi, formatge, sobrassada i cuina tradicional. Un altre que té a veure amb l'entorn natural, on hi haurà imatges i vídeos dels llocs més icònics de Mallorca. I després també hi haurà un espai molt especial que és sobre el clima, no? Que són aquells que ens atreu tant en els nostres turistes. Per tant, hi haurà una sala on es recrearà el clima de Mallorca a la tardor. Per traslladar aquestes sensacions, el que fem és reconvertir el local, aprofitant els dos pisos del local per recrear espais que reflecteixen què és Mallorca, com ara la recreació d'un jardí d'arbres frutals, de les nostres vinyes, dels nostres olives. Les eines seran una acurada decoració i atrezzo i vídeos i imatges de Mallorca. Avui, en aquesta roda de premsa, que vull agrair, ens acompanya la xef mallorquina Vicky Pulgarín, que serà la nostra ambaixadora gastronòmica en aquest esdeveniment. Perquè, evidentment, no poden xerrar de sensacions si no xerram de la cuina tradicional mallorquina. Na Vicky, que molts coneixeu perquè té un reputat catering i, a més, va ser la guanyadora de Masterchef del programa de televisió espanyola Masterchef 2014, treballarà en la creació del menú que servirà al llarg de tot l'esdeveniment i el realitzarà juntament amb l'equip de cuina de l'Hispània un show cooking.
Estan fent un esforç de convocatòria important amb entremitjans i experts en gastronomia perquè pensant que és un producte que cada vegada destaca més en la nostra oferta turística i que volem reforçar, incloent-ho amb accions com aquesta. Per tant, intentarem que els periodistes que són experts en gastronomia estiguin en aquest esdeveniment perquè coneguin la nostra cuina i les nostres tradicions mallorquines. Bueno, quin públic està previst que vengui? El llistat de convidats conté representants fonamentalment dels següents perfils. Prescriptors dels àmbits turístics en general i productes, que són prescriptors gastronòmics, culturals, de luxe i naturalesa fonamentalment, mitjans de comunicació, que siguin especialitzats en els productes abans indicats i també en els mitjans de comunicació generalistes del Regne Unit, influencers, especialment en els àmbits de viatges i gastronòmic, i per suposat en el públic en general, perquè volem que aquestes accions no només tinguin un contacte directe amb els prescriptors que vos he comentat, sinó també amb el públic en general que vengui a tocar Mallorca durant unes hores. El pressupost, s'espera una assistència d'entre 300 i 400 persones i serà des de les 4 de l'hora baixa fins a les 9 de l'hora baixa de dia 4 de novembre. El pressupost per aquesta acció és de 150.000 euros, que, com vos he comentat, hem de pensar que és una acció que teníem ja prevista dintre del nostre pressupost i el que hem fet ha estat donar-li una vessant d'impacte i de directa connexió fent aquest esdeveniment. A més, aquest pressupost inclou el desenvolupament de l'esdeveniment, així com tasques de promoció a nivell de mitjans de comunicació, a nivell d'internet i a nivell de xarxes socials. I també voldria destacar una acció que reforçarem durant 4 setmanes en el carrer de Londres, que és el típic bus de dues plantes vinilat amb imatges de la nostra illa que recorrerà durant 4 setmanes tot a Londres i que també tindrà un impacte directe cap a la ciutadania. I res més, jo el que volia fer primer és agrair a totes les persones que estan fent feina de manera intensa amb aquest esdeveniment, a la Fundació Mallorca Turisme, el nostre equip i a l'equip de la Direcció Insular de Turisme, perquè està treballant molt de valent perquè aquest esdeveniment sigui un èxit, i també vull agrair a l'empresa executora, no? I que ha vingut avui a seu CEO, en Gabriel Subias, és important perquè té molt a veure d'una qüestió que ha comentat la presidenta, aquesta iniciativa público-privada, és cert que Vida Travel Brand és l'empresa executora del contracte per desenvolupar tota aquesta feina, però han fet molt més de lo que se suposa que és un contracte per aquest sentiment que tenen de Mallorca i d'estar aquí, no? I d'estar radicats i de poder compartir amb nosaltres iniciatives que jo crec que són novedoses, que són creatives, que posen a Mallorca en el mapa. Agrair també en Javier, que és de l'equip de Vida Travel Brand, pues, tota aquesta know-how i tota aquesta feina intensa des d'aquestes darreres setmanes per poder fer un esdeveniment que jo crec que és un abans i un després de la promoció turística de Mallorca. Bueno, molt bé, m'ha segut el Travel Market. Ens veurem abans, espero, no? Però sí, molt bé.